Anem a parlar d'esport en pàgina 66 i anem a parlar amb Lucas Torró. Tenim així entre nosaltres a Lucas Torró, que va parlar de la seva exitosa temporada este any, que ens conta un poc com ha anat tot el que has aconseguit este any, Lucas. Bueno, benvingut primer a pàgina 66. Igualment. Bueno, pues, que ens comentes un poc que has guanyat el sub-18 en la selecció de la Comunitat Valenciana, també has aconseguit muntar el juvenil a Divisió d'Honor, has debutat en segona divisió en l'Alcoyano este any i també has jugat alguns partits en preferent en l'Alcoyano B, no? En l'Alcoyano Amateur. Com ha sigut tota aquesta experiència d'aquest any? Sí, la veritat és que ha sigut una temporada fantàstica, que no m'esperava res de lo que passaria guany. I en primer lloc, en el juvenil, destacaré el treball que ha fet l'equip de pujar a Divisió d'Honor, i que no ha sigut gens fàcil. I també, pues, el debutar en el primer equip ha sigut un detall gran que no me l'esperava tampoc. I el guanyar el campionat d'Espanya ha sigut el més important per a mi, lo que he fet aquesta temporada. Deixes tres coses que has dit tu, el més important per tu i el que més il·lusió suposo que t'ha fet ha sigut guanyar en la sub-18 en la Comunitat Valenciana. No? Sí, perquè ha sigut un campionat molt, molt difícil de guanyar, perquè hi havia seleccions molt difícils i content per tot. I la final, recordem, va ser 1-1 i a penals contra la selecció gallega, recorde, no? Sí, la final va ser emocionant, 1-1 tot el partit i al final a penaltis, en l'últim penalti van aconseguir la victòria. Clar. I això, contes un poc el debut en segona divisió, bueno, jo estava allí fent la crònica per pàgina 66, va ser contra l'Almeria, no? Un partit on vaig jugar els últims 2 o 3 minuts de l'encontre. Sí, aquests 3 minuts van ser dels millors de la meva vida. No m'ho esperava, el anar convocat i damunt jugar. I res, i molt content per jugar. Clar. Bueno, això anava a preguntar-te, que tu esperaves arribar a debutar, perquè està clar que estaves entrenant en el primer equip, no? I esperaves arribar a debutar en segona divisió o pensaves que era una espècie de, bueno, estic ahí entrenant i ja veurem si este any sí o l'altre, ja ple la temporada, o sigui, l'oportunitat. Sí, jo anava a entrenar crec tots els dies, quan estava David Porras, i David Porras comptava molt amb mi, i no, jo no em comptava jugar, però bueno, jo estava ahí, em tractaven com un o més, i al final pues, em van convocar i va ser un detall. Bueno. I bueno, què sent? Perquè, clar, quan una fa una temporada així com la que estàs fent tu, que has aconseguit aquests logros que hem comentat abans, arribes a estar en boca de tots, no? I els mitjans de comunicació, en aquest cas també nosaltres, estem fent-se eco d'esta notícia. Jo el vaig inclús veure en el Marca, no? que estava interessat alguns equips en tu. Què sent al estar ahí una persona que, quants anys tens? 17. 17, una persona com tu tan jove, 17 anys, i que ells que estan inclús en el Marca, no? Que és un referent que tots, més o menys, és que mos agrada l'esport, obris sempre el periòdic per tal d'interessar-te per lo que fa el Barça, per lo que fa el Madrid, per lo que fa la Champions, la Lliga, no? La primera divisió. I en este cas, pues, veure't a tu, el va sorprendre aquesta notícia, veure't en el Marca, no sé, conta'n un poc. Sí, lo primer que sent és il·lusió i per altra part, pues, vergonya, perquè jo soc un xic tímid i també em fan moltes entrevistes i la veritat que no m'agrada molt. Bueno, i parlem un poc del futur, no? Està clar que bueno, que s'acaba aquesta temporada que, com hem comentat, ha sigut exitosa, i ara què? Ara què t'espera? Bueno, pues la veritat que ara mateixa l'Alcoyano i Madrid estan negociant, estan intentant aplegar un acord, i sol ser que està molt avançada la cosa. I res, ara mateixa vull disfrutar del que queda de temporada i l'any que ve el que tinga que vindre ja vindrà. Clar, perquè ara que dos partits en el juvenil, pense, i bueno, i seguint entrenant en l'Alcoyano, que per a tu ja és un premi, no? Sí, sempre que he entrenat en el primer equip ha sigut un honor i estic molt feliç. I també en el juvenil ens queden 3 partits i tenim que disfrutar perquè ja hem pujat de categoria i ja està. Clar, i l'ascens com va ser de celebrat? Bueno, tot el que es pugui contar de la celebració de l'ascens. Bueno, fa 2 setmanes van jugar contra l'Hèrcules a 5 casa i tenien que guanyar per matemàticament pujar i vam empatar. Entonces estàvem a un punt
d'estar matemàticament assenguts. I bueno, van celebrar com si haguérem assengut, però matemàticament no, no havíem assengut. I res, i la setmana passada van jugar contra l'Alacant allí a casa i van empatar, ja van aconseguir el punt que ens faltava per pujar i van disfrutar, van tindre el suport d'equip i molt contentos. Bueno, i parlant un poc del que queda que estàvem comentant, l'Alcoyano, en este cas en el que estàs entrenant, i has tingut els minuts que han comentat contra l'Almeria, i has anat convocat a tres partits, no? Sí, tres partits, contra el Numancia, Valladolid i Almeria. Bueno, i com deixa anar en l'expedició i tot això, algun jugador que t'hagi sorprès, algú que més consideres així que digues este m'ha tirat una maneta a l'hora d'integrar-me en l'equip? I... Bueno, sí, sempre que... Sí, sempre m'han ajudat, m'han tractat com un home ells i la veritat que t'ensenyes molt d'ells, de les concentracions i de tot. Clar. I ara per últim, bueno, què esperes de l'Alcoyano? Esperem que salve, no? Sí, home, això a tots, tots els alcoyans. Com ho veus? Bueno, jo sempre ho he vist que l'equip es mereix que salve, està, ha fet mèrits per salvar-se i han tingut mala sort, però bueno, ara el que queda tenen que guanyar i ja veurem més avant. Vale. Bueno, pues moltes gràcies per venir a Pàgina 56 i molta sort. Gràcies.